Durant el debat hem parlat de migracions i refugiats i hem arribat a la conclusió que no és una tasca fàcil ni per als polítics ni per a la societat trobar una solució concreta per a solucionar aquest problema, entre cometes, que tenim al món en general, però també a la Unió Europea. Creiem que la Unió Europea hauria de trobar una solució respectuosa en totes aquestes persones que se troben desemparades dins dels marcs de les lleis i que volen canviar de seu país per causes socials, econòmiques, polítiques, climàtiques o altres que poden causar-los problemes per tema de papers o altres. Per exemple, un dels temes que s'ha parlat és que no podem deslocalitzar dels nostres territoris les fàbriques per aportar-los als països del tercer món i explotar allà, aprofitant que no hi ha unes lleis tan estrictes en aquest tema, a la gent que s'hi troba, provocant, a part d'una conseqüència climàtica, una explotació, com ja he dit, d'aquesta gent i, per tant, un problema econòmic, provocant que aquesta gent hagi de marxar dels seus països i s'hagi de tornar hagi de trobar una segona llar on refer la seva vida. Per tant, si no volem que la gent entri als nostres països, tampoc hauríem de deixar que se deslocalitzessin les empreses per a destrossar, entre cometes, o participar en la destrucció d'altres països del tercer món, entre altres. Òbviament poden haver altres causes de migració, però aquest seria un tema que es podria tocar dins dels governs.